Robbie era un xicotet robot creat en un laboratori ple de pantalles brillants. El seu creador, el Dr. Lázaro, l'havia dissenyat per a fer tasques senzilles, però Robbie tenia un somni diferent. Volia ser un xiquet de veritat. «Doctor Lázaro, per què no tinc peix com els xiquets?», va preguntar Robbie amb la seva veu metàl·lica. «Perquè ja eres especial com eres, Robbie», va respondre el doctor amb un somriure. Però Robbie no es conformava. Veia xiquets jugar al parc, riure i córrer sota el sol, i sentia alguna cosa estranya dins d'ell, alguna cosa semblant a una emoció. Així va començar la seva aventura per a convertir-se en un xiquet humà. Robbie va decidir explorar el món a la recerca de respostes. Va caminar fins a un bosc pròxim i li va preguntar al veu roure: «Senyor arbre, com puc ser un xiquet?» «Per a ser humà has d'aprendre a sentir», va respondre l'arbre amb veu sàvia. Robbie va seguir el seu camí i va trobar un pardalet ferit. Sense dubtar-ho, va utilitzar les seues xicotetes mans metàl·liques per a construir-li un refugi. Quan l'oceller va piular agraït, Robbie va sentir alguna cosa nova dins del seu sistema: felicitat. Robbie va continuar el seu viatge i va conèixer a Sofia, una xiqueta amable que el va convidar a jugar. Mentre construïen un castell d'arena, ella li va preguntar: «Per què vols ser un xiquet?» «Perquè vull sentir el mateix que vosaltres», va respondre Robbie. Sofia li va agafar la mà i li va dir: «Ja eres el meu amic», i els amics senten amb el cor. Robbie es va quedar en silenci. Alguna cosa dins d'ell, més enllà dels cables i engranatges, va començar a brillar. El doctor Lázaro va trobar a Robbie i li va preguntar si encara volia ser humà. «Ja no cal», va dir Robbie amb seguretat. «He après que ser un xiquet no és tindre pell, sinó tindre un cor que sent». Des d'aquell dia, Robbie va continuar jugant amb els xiquets del parc, ajudant els animals i descobrint emocions noves cada dia. No tenia un cor real, però dins d'ell sabia que era el més humà del que mai havia imaginat.